Hola, bon dia a tots i a totes. Jo sóc l'Anna, tècnica d'esports del Centre Penitenciari Brianjú. Jo sóc la Mariona. Mariona, tècnica d'esports de dones del Centre de Barcelona. Avui us venim a presentar el producte sobre els Jocs Olímpics Penitenciaris, l'èxit de l'activitat física en esport a les presons catalanes. La idea sorgeix en una reunió el 2019 a la comunitat de pràctiques, on estem representats un tècnic o una tècnica de cada centre. Aprofitant que l'any següent seria l'Olímpic, vam pensar que seria una bona oportunitat per poder generar aquest producte. Els objectius que teníem és de veure quins eren els seus inicis. De Barcelona com a seu olímpica el 92, que això fa augmentar l'esperit. Va ser contractada com a educadora al centre de Quatre Camins, perquè en aquell moment la figura de tècnic esportiu no hi era. I ell era professor a un institut i feia unes hores per la Federació d'Handbol. Llavors, a nivell d'una conversació informal, veient aquest esperit olímpic que hi havia a la ciutat i a tot el territori, vam pensar, i si ho fem al centre? Llavors, es va introduir una mica amb aquest resum d'aquí. Es va fer un concurs tant de cartell com de mascota, que ho van fer els monitors artístics. La mascota és aquesta que veieu, que és la Rati, un ratolí. Es va fer un curs de voluntariat per 15 interns, que són els que van ajudar a ells dos també en tots aquests actes. Es van fer inauguració, totes aquestes 10 proves que veieu, però també una cloenda, tot de xerrades, conferències, els mestres també van participar. El monitor artístic va fer fotografies i més o menys va participar uns 350 interns. 4 anys més tard ja és direcció general que agafem el rol aquest de portar-ho. Ja passem d'un centre a 5 centres. Es va fer la inauguració a Brians i la cloenda a Quatre Camins. Es va poder fer sortides programades per assistir a aquesta inauguració i a cada centre, a part de fer les seves mini-olimpiades, també es va poder anar amb sortida programada a participar. Llavors, en aquesta ocasió, la mascota la teniu aquí, és la gallina la Victòria. 4 anys més tard ja es consolida, ja passem de 5 centres a 9 centres. Es fa una inauguració, des del 96 es porta aquesta torxa que tenim aquí olímpica, amb totes les edicions. I aquesta ocasió es fa una inauguració compartida, en el sentit que va començar a Brians el mateix dia, se'n van a dones, al model, a joves i a Quatre Camins. I en aquesta ocasió la mascota va ser la granota, la Rani. I ara us passo a la companya Mariona, que seguirà. Després ja passem al 2004. Els Jocs Olímpics estan molt consolidats als centres i participen, seguim amb la torxa. I aquí la gran festa va ser la inauguració que es va fer a Brianjú, perquè hi havia un monitor de teatre, en Lluís Fuster, que estava molt vinculat a la Fura dels Baus. I van organitzar un festival on els interns van participar i feien una obra d'espectacle en què competia la nostra estimada mascota amb en Kobe, i era un espectacle. Realment els Jocs Olímpics ja passaven a ser una cosa molt formal, molt institucional. També la torxa va fer el recorregut, mascota, i van participar ja 3.500 interns, ja estem parlant d'un nombre elevat d'interns, i seguíem sortides programades, que després veureu la diferència, ja us explicaré en el següent, que apareixen les conduccions. Pels que no esteu habituats als centres penitenciaris, conducció és que un intern es desplaça amb força, amb els Mossos d'Esquadra, i sortides programades som els professionals que podem treure aquests interns en segon grau amb proposta de permís, o que ells estan en tercer grau i ens anem a fer les programades a seus externes, per exemple. El 2004, important també,
que comencem, igual que havíem fet abans, no, amb en Lluís Fuster i això, a implicar a altres professionals, els artístics, monitors artístics, que fan, organitzen el concurs per escollir la mascota, el cartell, i tot això es presenta, com veieu a la foto, en aquest aquí, al Museu Olímpic de l'Esport. I és el primer contacte que tenim amb el Museu Olímpic de l'Esport. 2008. 2008 és l'any d'expressió màxima dels Jocs Olímpics Penitenciaris. Es van alinear molts factors que van afavorir això. El 2007 s'havia inaugurat Brians 2, un centre nou amb unes instal·lacions noves i, com veieu a la foto, calia remarcar-ho, piscina. Hi ha nova disciplina que entra en competició, que és la piscina. Mireu la quantitat de participants, 5.000 participants, gairebé la meitat de la població interna penitenciària que teníem en aquell moment. I el que fem llavors és centrar-nos en 5 centres seus, els centres organitzen les competicions i en conducció, que és aquí on el que us parlava abans, i sortides programades a seus externes, es desplacen els interns. Què va fer les conduccions? Les conduccions afavorien molt a pujar un nivell competitiu. Estem parlant que interns que diàriament practiquen l'activitat i, per tant, han pogut preparar aquestes competicions, poden anar a un centre a competir contra altres centres. És una motivació extra molt gran pels interns que practiquen l'activitat física diària als centres. I una altra cosa molt remarcada va ser la implicació de tots els centres. Es va fer un himne. El centre de Figueres va fer un himne. El centre de dones va fer la dragona, que era un dragó que van participar també a la Cluenda de Brians 2. Els cartells, tots els centres de Catalunya van estar implicats en aquests Jocs Olímpics. Val a dir que hi havia una situació econòmica molt bona i va facilitar tot això. Els tècnics d'esport van fer una gran feina, van poder trobar contactar amb federacions, àrbitres, sponsors. Realment van ser uns Jocs Olímpics, com ens podem imaginar els del carrer, doncs també van ser els penitenciaris. 2012. Aquí ja comencem a tenir un problema econòmic que fa que haguem de reduir molt les despeses i seguim fent conduccions, seguim fent sortides programades, però reduïm els centres seus a 3. De 5 que érem, a 3. A inauguració es fa, però ja no anem a un centre, es fa al Museu Olímpic de l'Esport i el que sí que es treu és la cloenda. Es decideix que doncs, volem implicar més diners en les competicions, en l'esport i decidim treure la cloenda. Seguim amb seus externes, que això és bo i creiem que ja veureu també en el 2016 passa el mateix. També acaba sent una motivació, no tot és negatiu. Sí, no tenim conduccions, sí, baixa una mica el nivell competitiu, però els interns estan motivats, surten a fora del centre a competir. I estem parlant de seus termes com la platja de la Marbella, que per ells doncs, sempre estan agraïts de que pugui competir fora d'un centre penitenciari. El 2016, doncs el que us deia, no? Seguim igual, però a més encara hem de reduir una mica més. Jo diria que aquí la crisi encara és més accentuada i ja es treuen les conduccions. Oblidem conduccions i tot el que sortim és amb sortides programades. Es fan diverses disciplines, seguim amb les seus externes, com veieu a Marbella, a Granollers es van fer l'atletisme. Seguim, tot i que no, les coses no van tan bé com volíem, però nosaltres no deixem de celebrar els Jocs Olímpics. I arribem al 2020. 2020, com us ha dit l'Anna al principi, doncs va sorgir la idea des de la COP de fer uns Jocs Olímpics especials, de fer una memòria, un recuperar l'esperit olímpic del 92 que havien començat la Cèlia i el Patón i dir, bueno, va, doncs fem-ho gran, això, fem-ho aquest cop, ens ho correm. I bueno, es va crear una comissió dins dels tècnics esportius que es dedicaven només a preparar aquests Jocs Olímpics. L'organització s'havia arribat a pensar doncs, a fer celebrar les competicions a seus olímpiques del 92, tornar a recuperar la torxa, tornar a recuperar mascotes, implicant els centres, implicant els diferents professionals. Però, com tots sabeu, la pandèmia i la Covid ens van
ens van frenar, ens ho van parar tot i ho hem hagut d'aplaçar. Bueno, només aplaçar. Creiem que els tècnics tenim ganes, sabem que els Jocs Olímpics és una gran visibilització de la feina que fem diàriament, perquè simplement és la gran festa de tota l'activitat que fem dia a dia. Aquest treball que hem fet, que us arribarà en forma de producte, és això, és una recopilació, un estudi del que com va començar. Hem trobat moltíssima informació, molta no digitalitzada, perquè des del 92 doncs, són uns quants anys recopilant fotografies, sobretot la secretaria ens ha ajudat molt amb tema de sortides programades, de comptabilitzar, de permisos. Penseu que és una feina important. Darrere d'una organització d'uns Jocs Olímpics hi ha molta feina i ens anem a donar així. És col·laboració, no només entre els tècnics d'esport de tots els centres, que això és bàsica, sinó també de les direccions dels centres, de la secretaria, dels altres col·lectius. Sí. És una feina que s'ha de fer en col·laboració. I això és el que garanteix que un joc sigui un èxit. I res, seguim endavant. Esperem poder celebrar els propers Jocs Olímpics i poder celebrar els que estàvem organitzant i que siguin una gran festa i a lo gran. Si algú té alguna pregunta. Sí. Quan rebeu el producte veureu que hi ha moltes més fotografies de les que hem posat aquí, que són curioses, veure com van ser els seus inicis com hem canviat i com tot, hem no? canviat. Algú vol fer alguna pregunta? Doncs passem, donem pas, no, a la següent ponència, que segur que és molt interessant.